Arnau, treu-me aquesta merda, va. Avui amb nosaltres, Marta Roure. Hola. Bueno, això, avui amb nosaltres tenim la Marta Roure. Avui dia especial, avui és dia gran. Avui és un dia especial, és a dir... Coincideix amb Sant Esteve, avui fem una mica de... Que sapigueu i que sàpiguis que fa un any o més que estem pensant en què volíem fer això. En teníem moltes ganes. Perquè la Marta Roure, per si no ho sabeu, segurament ho sabeu, va representar Andorra al concurs d'Eurovisió de l'any 2004 i per primera vegada a Europa sentia parlar català. Com estàs, Marta? Bé, sí. Sí, gràcies per convidar-me. Nosaltres estem molt emocionats. Sí. Aquesta cançó aquí en aquest podcast és probablement la cançó preferida. Sí. De fet, ha sortit una vegada. Cada any sona, sigui més internament o més públicament. Sí, sí. Ho he escoltat. Ho has sentit? Bueno, és que la Marta, per qui no ho sàpiga, ja ens segueix des dels vídeos d'inspiracions, quan parlàvem de les músiques del teu avi, ja ens feia algun apunt quan ens equivocàvem d'alguna sardana de primavera, ens té, no, aquesta lletra. No és veritat, de primera mà i tant. I per això a nosaltres és un honor. I res, hem començat, vull dir, amb això una mica d'introducció, i parlarem perquè els convidats que tenim aquí sempre són col·laboradors que ens porten doncs, seccions, que treuen d'internet o que se'ls acudeixen, però clar, mai hem tingut ningú que tingui la seva pròpia pàgina de Wikipedia. Llavors hem aprofitat per fer el que es fa sempre als programes, que és mirar a veure què és cert i què no de la pàgina de Wikipedia, si realment tot el que diu és veritat o si hi ha algunes coses que són inventades i que s'han de corregir. Quina, en català o en castellà? Perquè les dues diuen coses diferents. Jo he agafat en català. Sí. Crec que em va sortir en castellà el primer. Són incorrectes entre elles? O sigui, no. Diuen coses contradictòries o no? No, però poder hi ha més informació en un lloc, l'altre no se diu... Bueno. Hòstia, va. Això és curiós. Sí. A veure, anem a verificar. A veure, el primer que ens diu és que va néixer a Andorra la Vella un 16 de gener de 1981, Sí, correcte? Això vol dir que ets Capricorn, t'identifiques amb aquest signe? Sí, molt. Sí? I a més un divendres. És un divendres. Això diu moltes coses. Sí? Creus amb l'horòscop? Creus que... Quan em va bé. Quan et va bé, eh? Sí. Si llegeixes i dius aquesta setmana anirà molt bé, dius, sí, Capricorn. Sí. Ens diu que és un signe dels, vull dir que és constant, sòlid i apacible, i que també es caracteritza per ser prudent i pràctic en tots els assumptes. No, això no. Veus? Això no? Aquí ja punxem. I que com a aspectes negatius fica que tendeixes al pessimisme, a la fixesa, a fixar-te en una cosa, i a la melancolia. No sé si això... Bueno, sí, per què no? Bastant sí? Melancòlica, però... Això és bo. Sí, la melancolia està bé, però bueno, també sóc positiva i m'agrada el futur i m'agrada el present. Molt o sigui, bé. El passat està bé, recordar-lo... però hem de tindre una mirada més enllà. Molt bé, signe de terra. Llavors, també, respecte al teu llinatge, ens diu que ets filla, neta i besneta de músics, sí. Això correcte. Llavors, respecte als estudis, ens diu que vas estudiar solfeig i piano al Conservatori d'Andorra, uh-huh. Guitarra i cant a l'Escola de Música de Lleida, uh-huh. Escola de Músics de Lleida, perdó, estudis de teatre musical a l'Escola Iucali de Barcelona, sí. I art dramàtic al Col·legi de Teatre, que també de Barcelona. Sí. Vale, sí, de moment està... molt bé, només s'ha jugat amb una lletra. Correcte, no són pocs estudis, això, al LinkedIn sortiré. Sí. Leer más. No, molt bé. Llavors, quan a les professions, diu que vas treballar com a tècnica de salut a Andorra, però que durant 19 anys se't pot relacionar amb la dansa i la gimnàstica rítmica. Sí, sóc campiona d'Andorra de gimnàstica rítmica. Perdona. I això per què no surt? I això per què no surt? I no ho sabia. Marta Roure és campiona? Sí, vaig ser campiona de... Bueno, vaig arribar al pòdium a gimnàstica rítmica lliure. Que bo, i ens pots explicar més o menys què és això? Sí, perquè jo sóc un autèntic ignorant, així en general. La gimnàstica rítmica és ball a partir d'exercicis que puntuen, estan les Olimpiades, i és amb música, o sigui, també hi ha un punt d'emoció. No és com l'artística, que és exercici pur i dur, no. Sinó que s'hi barregen altres coses. Vale. Que bo. Pues no, o sigui, dansa i cant, comencem forts. I teatre. Jo t'he vist el teatre, certament. Exacte. Molt important. Sí. I això de tècnica de salut, què és? Bueno, tècnica de salut, jo penso que això s'ho han tret una mica de la màniga. Bueno, aquí ja hem arribat al sí. Quart lloc, eh? Jo el que feia era anar a buscar aigües a tota Andorra, totes les parròquies, i descobria fonts, i llavors les portàvem a analitzar i dèiem si eren aptes o no pel consum humà. Hòstia.
I era molt xula aquesta feina perquè, clar, molts llocs no et diuen les fonts que hi ha per no posar el cartellet de que no és apte. I llavors la meva feina era buscar fonts. Investigar fonts. Era una ojeadora de fuentes. Sí, sí, correcte. I tu veus aigua de la Mare de la Font o no? Jo bec aigua de la Mare de la Font. Vale, llavors hem fet bé. Però està no tractada. Està no tractada. Tu mateix. Clar, tu atens a les conseqüències, no? Clar, si tens molta set. Sempre convé. Però bueno. I alguna cosa més que creus que hauria de sortir, a part de lo de la campiona de gimnàstica artística, també surt lo d'Eurovisió, però això en parlarem més endavant. Llavors, a nivell de biografia, estudis, professions, creus que hauria de sortir alguna cosa més? Destacable que diguis, home. No. No, eh? No. Bueno, a veure, tampoc són poques coses. Estem dient com si fossin poques coses. No, estudis, hem dit feines. No, jo penso que està tot estupendo. Sí, jo crec que aquest personatge que teniu avui davant, o sigui, i serà com la segona part de l'entrevista, que és la que realment ens importa, de qui és ella. Però de totes maneres suposo que qui ets tu també ve molt determinat per qui era el teu avi. O sigui, més que res, perquè jo sé que el teu avi va escriure una sardana que es diu L'Anna i la Marta, no? Sí. Que jo escolto cada any, almenys una vegada, el disc de la Principal de la Bisbal en què hi ha aquesta cançó, si no m'erro, aquesta sardana. I clar, o sigui, per nosaltres el teu avi és una persona... Bueno, si no fos per ell no estaríem aquí. Exacte, segurament, més que res, això. Bueno, aquí a Solsona entenc que té un pes molt important, al igual que a Andorra, i bueno, m'ha estat molt fàcil entrar dins del món de la música, no? Perquè t'hi acompanyen bàsicament la família. Sí, clar, és molt guai, és molt important, és emocionant, si més no, i saber que tens aquestes persones que per a altres persones és important i que ha deixat un llegat tan important pel poble. I tan estimat, tan valorat, també, no? Per tant, bueno, com molt agraïda també que hi hagi aquesta resposta del poble, que se la senti seu, perquè realment és seu tot això. I a part de la part d'aquesta tan positiva, també a vegades t'ha passat l'etiqueta o el cognom, o no? O dius, no, jo sempre... Penso que, clar, quan tu arribes, quan en aquest cas jo arribo a Solsona, hi ha la seva part bona i la seva part no tan bona, que és ja et coneixen. Clar. Yeah. I per tant ja entrem en un efecte halo, saps? Amb uns prejudicis. Clar. Que està molt bé que entris a la carnisseria i et diguin Marta ja de bones a primeres, però aquest Marta també té una connotació negativa perquè ja et pensen que et coneixen. Ja, sí. I realment amb poques persones he anat a fer un cafè a les 5 de la tarda. Clar, no. Llavors és una mica això. Però clar, realment, encara que estiguis molt vinculada al cognom Roure, evidentment, sí que has desenvolupat una carrera musical, però una carrera musical molt diferent a la que havia fet, per exemple, el teu avi, és a dir, en uns aspectes musicals relativament diferents de, potser, més sardanes... Clar, això és un tema que igual tu no has tocat tant, has fet més la part de cantautor... No, clar, la diferència, per exemple, per mi el meu pare és millor, és més músic que el meu avi, perquè és un gran trompetista, però hi ha una cosa que ell no té, per exemple, que és aquesta part de composició. El meu pare no compon, no és autor. Però bueno, al final la música és la música i el món evoluciona i bueno, cadascú se dedica una mica a la música, d'una manera o altra. Jo en aquest cas tampoc entrava en els meus plans en Eurovisió. Ara. Com no entraven els teus plans? I com carai acabes allà? Perquè m'hi van apuntar. Qui t'hi va apuntar? Els meus col·legues. No pot ser. Sí, m'hi van apuntar i Marta, t'has de presentar i t'hi has de presentar. Hosti, no, quina mandra, no em ve de gust. Jo tinc bastant pànic escènic. Sí, és bèstia. I al final vaig com anar passant de prova. Clar, això és, s'obren com unes... Et pots apuntar a Andorra mateix, això? Sí, sí. Andorra mateix, que vas a un lloc i t'apuntes, o com és això? Bueno, va entrar, ja feia un parell d'anys que anaven dient que Andorra es volia presentar al Festival d'Eurovisió, sí que fas la cunyeta, de jo hi aniré, seré jo, ja veureu, i arriben els moments de que entra el concurs i que a més ho adjudiquen al Terrat i bueno, que hi participa tant Televisió de Catalunya com la Televisió d'Andorra.
I allà doncs, l'objectiu era l'intèrpret o les intèrprets i la cançó. I es fan com dos concursos paral·lels. Llavors, a partir d'aquí es fa un càsting i van eliminant persones fins que en quedem doncs, dos. Una que eren les vis-a-vis, que eren dos noies, i jo. I queden 12 cançons que es van presentar. I llavors a partir d'aquí s'inicia doncs, tot el programa 12 punts i s'escull, l'intèrpret s'escull en el darrer programa i la cançó doncs, es va eliminant. Però quanta gent o quants projectes veu començar aquest concurs? Quantes persones? Sí, van participar. Unes 100 persones van començar. 100 persones que volien anar a Eurovisió. Sí, en vam quedar 12 i de 12 en vam quedar 2. Que fort. Clar, que això, malgrat que estigués relacionat amb Televisió de Catalunya, amb TV3, havia de ser nacionalitat andorrana o com funcionava? Crec que havien de ser, si més no, residents. Residents d'Andorra. Sí. És a dir, es feia per TV3, diguem, el programa 12 punts i per la Televisió d'Andorra. Sí, però volíem fer com... Andorra són una mica com els francesos, molt nacional. Bueno, I per tant volien que fos o bé andorrana o andorrà o resident, sí. Allà. I llavors es va fer el programa aquest de TV3. En canvi la música no. La música no, eh? Clar, no. Bueno, clar. Jofre Bardagí, no? Exacte. De fet, d'andorrans de cançons n'hi van haver-hi dos andorrans que van presentar cançons. Els altres tots eren catalans. I amb el programa aquest de 12 punts anàveu cantant les diferents cançons vosaltres. Mm. És a dir, aquests dos grups, entre comates, que quedàveu, anàveu cantant les diferents cançons i la gent votava això. Exacte, les defensàvem. Llavors, elles defensaven una, jo en defensava una altra i a mig programa ens les partíem, bueno, la canviàvem. Que bo. Ostres. I a partir d'aquí s'escollia la cançó. Clar, és una cosa molt diferent dels programes que solen fer normalment per escollir candidats d'Eurovisió. Si mirem altres països, Espanya mateix, el que sigui, va directament junt un artista amb una cançó i defensa l'artista i la cançó junt. No, aquí no, en canvi era... Sí, aquí es va escollir cançó i intèrpret per dos per separat. Sí, per separat. Bueno, és un mètode innovador. Si no, està molt bé. Està molt ben trobat. Sí, va ser curiós. I el moment que et diuen, bueno, que estàs a TV3, entenc que en prime time, i diuen, has guanyat. Hòstia, què penses? Va sortir una hòstia del cor. Sí, va ser en el darrer programa, sabíem que el percentatge era tot molt ajustat i de fet va anar pels pèls. Sí, de fet, a Catalunya, o sigui, es votava a Catalunya, a Andorra, i hi havia vot del jurat, no? Exacte. Ui. És que m'ho he mirat, perquè... Sí, va ser així. I a Catalunya va guanyar la cançó que cantava, que defensava en última instància Vis-a-vis, pot ser? Sí, van quedar Terra, que era d'Andorra, la cançó era d'un autor andorrà, i va quedar Jugarem a estimar-nos del Jofre. I jo defensava, ja des del primer programa, vaig defensar Jugarem a estimar-nos. Això és molt fort, o sigui, tu vas arribar, després que 100 persones es presentessin, amb la teva cançó, a més... Sí, amb la cançó que el primer programa vaig haver de defensar. I com és el primer contacte, quan sents aquesta primera cançó, com se't presenta... Jugarem a estimar-nos, penso que a tothom va haver-hi unanimitat de que va entrar com molt bé. Era molt xula. I de fet jo penso que la maqueta que va portar el Jofre, perquè clar, els músics portaven la maqueta i s'anava desenvolupant, no? I llavors el que es va fer en el darrer programa era com buscar una fórmula d'aquella cançó que fos el màxim eurovisiva possible. Per tant, doncs amb els ponts molt concrets... Amb 3 minuts, no, de cançó? Exacte, aquells 3 minuts que fos, que enganxés, no? Clar. Sí, però la maqueta del Jofre, que si la trobo us la passaré, és molt xula. O sigui, la lletra és exactament igual? La lletra és igual. Sí. Però la música és diferent? I la música és a mi m'agrada més que la quina finalment va anar... No pot ser, però sí, anar... és el millor que hi ha. O sigui, la versió final aquesta, jo no ho dic per fer la pilota ni res, però la tinc al top 50 de cançons. Doncs la maqueta és molt xula, té molt rotllo. Canviava l'estructura, canviava, potser que deies els pocs i tal. Canviava l'estructura, el Jofre sempre explica que va fer la cançó, estava al lavabo, i va fer la cançó allà. Hòstia, i
per nosaltres va ser una mica complicat, perquè quan un autor, un home, escriu una cançó, en el moment de passar-la en la tonalitat d'una dona, hi ha moments que grinyolen una mica. I, però bueno, que la maqueta és molt xula, la idea era molt bonica, i finalment Eurovisió, la Quinavana, també és molt, guarda l'essència, però... Ah, sí, de uns cànons estrictes sí. d'Eurovisió. Per tant, tornem al moment aquest, et diuen, et toquen a Eurovisió. Llavors, a partir d'aquí, entenc que s'obre un procés de preparació i de, bueno, i d'assajos i de pensar la proposta definitiva. No? Com funciona tot això? Tu quina veu tens en aquest procés? Tens decisió sobre ballarins, vestuari? Zero. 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 Zero, wow. Era un producte. Ja. Yeah. Qui lidera això? O sigui, qui hi ha al cap de banda? Interessos. A Espanya hi ha Televisió Espanyola i Andorra. Clar, nosaltres és molt guai ser la primera representant de en aquest cas d'Andorra, però pagues totes les novetades. Hòstia. Totes. Clar. I llavors veus que hi ha uns interessos. Clar, reprenent potser el principi, no, d'aquesta, de la nostra conversa, jo he viscut la música com un art, yeah. com fer les yeah. coses des del cor, sense interessos, l'art està molt més per sobre de tot això. Llavors, quan arribes al món de la discogràfica, dels representants, dels interessos que hi ha calés sobre la taula, doncs el teu vot queda anul·lat i tu et sents molt impotent, perquè no vaig poder ni decidir la roba que em posava. Clar. Hòstia, això ara també passa, creieu? Jo crec que en certa manera sí. Sí? Bueno, si més no, no et pots posicionar tampoc molt, perquè al final estar, tot i que sigui un concurs de música, estar representant un país. Jo crec que ara hi ha una consciència bastant... Bueno, sí. És frustrant, perquè tu a lo millor vas amb jo vaig vestida així i m'hi sento bé i jo puc defensar, perquè jo estic bé. En clar. El moment que tu et posen una roba que pels altres està molt bé, però tu no t'hi sents bé, a dalt de l'escenari ja has baixat un graó, saps? Hi ha una certa inseguretat. Llavors hi ha decisions que si tu no prens se t'escapen i poden passar clar. Coses. Clar. I entenc que això depenia d'un cap de delegació o... No, no, eh? No, pobre, el cap de delegació no tenia res a veure. Penso que a més ho he parlat moltes vegades, de lo que és els interessos de diners, per tant hi havia la direcció d'Andorra Televisió, els interessos de la discogràfica, que era per un altre costat, i els representants, que nosaltres ens van fer firmar un contracte dient que tocava aquest representant, i segurament no era el millor, però era el quin més pasta havia posat sobre la taula. Sí, sí, bueno, els diners, vull dir, pagant sí, Sant Pere no estem escurint, tampoc sí, suposo que... Sí, funciona. Clar, clar, clar. I llavors, bueno, a poc a poc entenc que si no va fer això, aneu fent el procés d'assajos, els ballarins i cantants coristes també. Eren guapos, els ballarins. Hi ha vídeos assajant que, ojo, És una passada. I tot això també, és a dir, entenc que tu no decideixes i tot, però aquí hi ha algú que ha de fer la coreografia, algú que acabi decidint també els cors. Hi ha molta cosa. Clar, és que sembla que no, és un gran equip. Sí, sí. Llavors, dins del gran equip hi ha la part de l'estudi, no? Que decideixen el que és la música, i de fet les coristes que hi ha en el disco, que ja no van vindre a Eurovisió no, per uns altres interessos, i van entrar-hi unes altres persones. Hosti. I després doncs hi ha la Judit, que era la qui aportava tot el que és la coreografia, i a mi m'acompanyaven dos persones de la veu, no? La quina és... Coreografia que no pintava fàcil, eh? No, sí, home, cantar i ballar no. Ha de ser... Cantar i ballar... Bueno, ha de ser complicat. Ha de ser complicat, sí. Bueno, ara, després d'Eurovisió va ser quan jo vaig dir... bueno, estic completament enfonsada, vaig a fer una altra cosa per agafar una mica de seguretat, no? A mi mateixa. Però va ser com molt difícil, es va posar com molt en valor la coreografia, tota la part visual, i en canvi, clar, la veu quedava més enrere. És que això és una cosa, és a dir, tu pots tenir molt clar com vols cantar, no? Però en el moment en què et posen, depèn de quina coreografia, això coarta tota aquesta voluntat de cantar i de fer-ho d'aquesta manera. Bueno, clar, sí. I això sumar-li, entenc, pues cantar davant de tota Europa, tothom mirant la tele, passada, primera, clar, primera cançó clar, en català a la televisió. Moltes persones a l'escenari. És veritat que l'escenari tampoc
tampoc les veus gaire, eh? Yeah. Però bueno, saps que hi ha milers de persones en aquell escenari perquè és increïble de gran, increïble de ben preparat, més tot el que t'està veient per la televisió. Clar. I els dies abans de dir això ja és ja, sents i notes realment aquesta pressió? És a dir, ho entomes bé o realment dius, hòstia, doncs ara mateix igual si pogués em faria enrere, o no? O ja estàs hipermotivada i dius, ara ja això ho he de defensar jo i he de tirar-ho endavant. Realment l'experiència a Eurovisió, nosaltres vam estar 15 dies a Turquia i et dona per molt. Hi ha coses que no estan prescrites i encara no es poden dir. Però va ser un festival. Sí, eh? Però un festival. Perquè a Eurovisió nosaltres veiem doncs, el festival, però darrere de tot això hi ha moltíssimes, moltíssimes coses, moltíssimes festes, molts països, moltes cultures, que a més ens anem trobant, s'intenta fer vincles, també pot ser un espai de relacions públiques perquè et pot sortir concerts per aquí i per allà. De fet, en el Spotify a mi m'arriba, no?, a totes les persones que han escoltat la cançó, per exemple, de Jugarem a Estimar-nos, i és increïble les nacionalitats, i és increïble a on les escolten. I el país, allò que digues, no el coneixia, ha passat això de dir aquesta illa del Pacífic no sé. No, no, encara no, però l'escolten. Eurovisió és una gran finestra oberta. I tant. Bueno, clar, i més entenc que a Andorra, clar, hi ha molts països que es presenten cada any i porten 60 anys presentant-se. Si tu busques Andorra Eurovisió no hi ha tantes propostes. A més, això encara suma més valor a la... Sí. Jo sempre he pensat que és un error que Andorra no s'hi hagi tornat a presentar. Si va tornar a presentar, em sembla que van ser 5 o 6 anys després. Sí. Però després no s'hi ha presentat i es gasten molts diners en publicitat, i jo penso que Eurovisió pots posar el mapa ja, a on és aquest petit país. Sí, per poc que siguis. Exacte, jo crec que també s'hauria de tornar a fer ja. Sí, estaria. Perquè a més, bueno, i la col·laboració que s'havia parlat, jo recordo fa pocs anys que em sona d'haver llegit alguna notícia de que... Sí, sempre es diu. Sempre es diu, però mai s'acaba portant a la realitat. Sí, bueno, sempre. Des d'aquí humilment animem a qui sigui a tornar a portar el català a l'Eurovisió. Ara parlaves de... òbviament, fets no prescrits que no es poden explicar, però tota aquesta relació entre el vostre equip i la resta d'equips, sí, és a dir, hi havia molta relació, es va teixir un vincle xulo amb la resta de delegació? Jo tenia una barrera que era l'idioma. Clar, jo, per exemple, tot el que era les rodes de premsa sempre les feia en francès, però jo anglès no en sé. I per tant tenia una barrera lingüística molt gran. Tenia una intèrpret. Però bueno, allò que intentaves fer vincle amb altres països o amb la gent, i pues, al final feies en Portugal, en Espanya, en França, però més enllà l'anglès a mi em va suposar una gran paret. Clar, clar, no. Però els vincles que es fan, perquè fins i tot doncs, et pots comunicar no verbalment, no hi ha competició. O sigui, realment estàs allà i t'ho passes bé i és molt xulo. I en algun moment tu et vas arribar a plantejar, ostres, què passaria si guanyo Eurovisió? Segurament en aquell moment, fa molts anys, segurament en algun moment et planteja, hosti, si guanyem, perquè és veritat que la gent estava com molt engrescada i tu arribaves a creure. És possible, però tampoc era l'objectiu, entenc. Sí. Per tant, això, tu acabes d'actuar i en aquest cas, si no m'equivoco, vas quedar a semifinal. Em vaig quedar allà. Clar, t'hauria agradat, entenc. Per allà, vaig quedar allà amb 12 punts. Amb 12 punts. 12 punts, 12 punts, l'any dels 12 punts. Ai, 12 punts. I si fos per poc més ja haguessis pogut saltar. Bueno, clar, a la final entenc que t'hagués agradat anar a la final un cop eres allà. Sí, a més era el primer any que es feia això de la semifinal. Ah, sí? Era el primer any. Hòstia, home. Això molt malament. Però bueno, clar, també entenc que igual... No sé quins motius creus que tu van ser els definitius perquè la gent votés una cosa o una altra, però clar, igual Andorra encara en aquell moment no era potser tan, no sé, bueno, i aquí coneguda. Et parlaves abans de molts interessos a l'hora de votar. Home. Bueno, és molt coherent el que passa, a no ser que portis una supercançó i la persona intèrpret ho faci molt bé. Un país amic. Sí, però és normal que tu votis els teus veïns. Clar, clar. No
nosaltres no tenim gaires veïns. I dos, no? Sí. I la semifinal s'havia de retransmetre perquè el país pogués votar. I en aquest cas, França no va retransmetre la semifinal, per tant, ens vam quedar sense els punts de França. Això un fallo molt important. Sí. Sí, només Espanya? Només Espanya, que van ser els 12 punts d'Espanya. Ah, però clar, Andorra mateix no es pot votar. Clar, el mateix país no es pot. No. Sí, va, és, o sigui... A nivell music... no s'analitza a nivell musical les votacions, encara menys les dels països, potser les dels espectadors o... Jo també penso que si la interpretació hagués estat de 10 o de 9 o de 8, bueno, potser s'hagués pogut rascar més punts, però sempre he dit de que la interpretació no va ser correcta. Llavors, pues, bueno, això ja va, això. És evident, també hem de ser sinceres, no? I posar les coses sobre la taula. Tu creus que aquella interpretació no va ser la teva millor versió? No. I de fet vaig acabar, em va trucar el meu pare i em va dir que coi has fet. Sí, clar. I tu que no saps encara i tu penses, bueno, més o menys, però tornes a la realitat. Jo penso que està bé. No, bueno, també et diré que és això. Però és molt justificable, no entenc. Et plantes allà, primera vegada que es presenta al país, en català per primer cop, amb un escenari immens. Entenc que també a nivell de so i tot era nou. I que són 3 minuts. I són, és veritat, i et jugues... Clar, una cosa és un concert, que pots començar més o menys i després anar pujant, no, però te la jugues tot en 3 minuts. I 3 minuts és sensible. I tant, no tens temps ni de pujar, ni de baixar, ni de... No. I que abans, per exemple, bueno, ara tot el que és Eurovisió, des de que, bueno, l'any passat els coros ja venen pregravats, cada vegada hi ha més coses gravades. Ara, quan jo hi vaig anar, només era la música, els cors i la veu en directe, però fa encara més i més anys tot era absolut directe. Amb orquestra. Sí. No. Bueno. Aquells primers anys d'Eurovisió, The Brotherhood of Men, aquests grups. Sí, no, ben divertit. Sí. I quan acabes de... És a dir, acaba el festival, tu com acabes? Com ho valores? És a dir, com veus tot el que... L'experiència en general? Acabes, diguem, eufòrica o més aviat al contrari? Acabo amb un bany de realitat. Clar. Que és el que passa a vegades potser amb molta gent que ha anat a Eurovisió, que sí que és un aparador molt gran, però a vegades potser és molt limitat en el temps. Clar, que amb un bany de realitat, però sí que és veritat que al cap de res va sortir el disc, llavors continues, no?, amb actiu, i a part doncs començo a fer altres coses, però bueno, és un bany de realitat. I tot això anava vinculat, és a dir, quan van dir, et presentaràs a Eurovisió, després hauràs de treure un disc. El disc es va estar gravant, hosti, deixa'm-ho pensar, el disc es va gravar mentre jo ja anava a Eurovisió, o sigui, mentre jo em preparava per anar a Eurovisió. Clar, és que tripes feina. Sí, però va ser també molt pim-pam, molt de pressa per intentar mantindre, no?, aquell boom, no?, que hi havia. I quin poder de decisió vas tenir tu en aquest disc? Al disc sí que vaig poder escollir les cançons, al igual que vaig poder escollir les... És que és curiós. Quan se'm presenta tot el món de la discogràfica, que és un món increïble, doncs els discos es fan a partir de... Hi ha gent que grava cançons en el seu país i les ven. Llavors tu agafes les seves cançons, compres aquella cançó i després, si no t'agrada la lletra que és, doncs agafes una altra persona que escrigui lletres i la poses i l'encaixes, no?, a la cançó. Doncs jo vaig poder escollir bona part de les cançons de Nua i vaig poder escollir les persones que volia que escrivissin, no?, en aquest cas. No. I llavors com continua aquesta carrera musical teva després d'Eurovisió? Llavors continua, jo estant a Barcelona i entro amb tot el que és la gira, tot el que és la promoció del disc, concerts, i faig art dramàtic, continuo l'art dramàtic, i a partir d'aquí jo també, doncs, agafo... Clar, per mi va ser
va ser bèstia no poder fer la interpretació com jo volia. Vaig acabar aquí baix, per tant necessitava pujar i necessitava aprendre. I em vaig aconseguir una beca i me'n vaig anar a estudiar dramàtic. Que bé. I si t'haguessin dit, va, d'aquí 2 anys volem que tornis tu a presentar per Andorra, què haguessis no, dit? No, perquè com que estava molt enfadada, perquè a més vaig firmar un contracte conforme tots els diners que jo guanyaria amb els concerts eren per la discogràfica. Ostres, sí, aquesta gent... Durant 5 anys... Això sí que és un bany de realitat, sí, sí. Que al final sí. Tot sembla una cosa i des de dins... Durant 5 anys doncs vaig estar 5 anys fent el menys possible. Per no donar-los ni un duro. Molt bé. Haver-hi confrontació, podem dir directament, confrontació... Bueno, era com no... No... Jo visc o tinc entesa la música d'una altra manera. Totalment. Ah, clar. I actualment, ara en quina relació tens amb la música? De carinyo, no. No, tinc una relació d'amor absolut. No puc viure sense la música. A casa meva sempre hi ha música. Hi ha molts instruments, però és una llibertat. Tot jo no concebeixo la vida sense la música, però poder des d'un altre pla. Ara em ve molt de gust coses en teatre, tinc un altre projecte a les mans que em fa molta il·lusió. Llavors, bueno, visc amb absoluta llibertat de poder escollir i a més amb la tranquil·litat que jo tinc la meva feina i jo vaig fent sense cap mena de pressió. Clar, jo Tània és... també interpretar com un vas passar pàgina. En un moment vas dir s'ha acabat la discogràfica, s'ha acabat això i ara passem a un nou procés de nous projectes i... Sí, de coses que m'agraden, de coses que m'interessen, de projectes, m'agrada molt l'art dramàtic. Per mi, jo quan era petita i em deien què vols ser de gran, jo no volia pas ser cantant. S'ha vingut una mica donat i que ha estat molt guai, jo ho agraeixo moltíssim. Però a mi encara avui posar-me dalt d'un escenari a cantar encara noto aquesta pressió que és per això la necessitat de fer les coses que m'agradin sense que vinguin imposades. Llavors tot flueix. I aquí nosaltres abans ho comentàvem, tenim ganes de saber si en un futur podem seguir sentint amb noves cançons. Sí, doncs mira, fa un mes crec que vaig estar aquí a la plaça Sant Pere perquè es va fer allò del centenari del meu avi i li vaig escriure una cançó. És veritat, és veritat. Tocada i acompanyat amb piano amb el Miquel. Sí, a més és una cançó com molt bonica i bueno, sí, coses d'aquestes. També tinc ganes d'escriure altres cançons, deixar una mica sobre la taula. I no sé si us queda alguna pregunta que digueu, home... És que jo tinc moltes... Sí, jo no les puc escoltar perquè tot el que diu és... No, és que, bueno, és això, des de fora segurament ens imaginem una cosa, no? Sabadell també sap greu, potser, perquè... Clar, nosaltres què hem rebut? Doncs hem rebut el resultat. El resultat tot són flors i violes, no? Home, i tant. I llavors quan entres en el procés de construcció de tot aquest procés, no? De construcció de la cançó, del pas a Eurovisió... t'adones que hi ha molts interessos, hi ha moltes coses que van en contra de la voluntat i la llibertat d'un mateix, no? D'una mateixa. Sí. En contra de l'art. En contra de l'art, sí, totalment. Bueno, clar, és que sí, les visions de l'art, evidentment, ja des de la vessant econòmica i d'interessos. Clar, de fet, ja, quan hi ha representants, que els necessitem, els representants, perquè, per exemple, el meu pare, que és músic, ara ja està jubilat, però ell sempre ha estat amb orquestes. Llavors veies que els representants, és veritat que són els que ens anaven a buscar els bolos, però ells es quedaven una part molt important dels diners que s'havien de repartir, no? Amb els músics. Sí. Llavors sí que hi ha una necessitat, però també hi ha uns interessos que aviam. I a part de, ja, tornar una mica enrere, perdona, a nivell d'Andorra hi havia interessos polítics també, o no? Ho desconec, vull dir... O no era més tot a nivell econòmic i de producte que deies? Jo crec que també vaig guanyar, en certa manera, pel meu cognom. Tu creus realment que va ser per això? No ho sé. Andorra, només, en aquest cas. Sí,
Bueno, perquè el meu avi és veritat que havia estat professor de l'escola de música, havia fet l'Orfeo, havia fet moltes coses, llavors jo no partia de zero. Llavors era una persona com molt apreciada també a Andorra, i era el fet de... és possible que sí que m'ajudés el meu cognom. Ah, però una cosa és que t'ajudi, però si no ets bona, no? Si a la gent no agrada, està clar que tampoc et votarà. Vull dir que sí. Més al contrari, llavors, també, això també és el que dèiem abans, de l'altra banda, si et coneixen i a més la cosa no funciona, a vegades igual encara la gent s'acarnissa més. Vull dir, ha de ser una barreja de tot, sí. De que hi hagi talent, evidentment, i també de... Bueno, sí, bueno, clar, jo també vaig ser jutjada pel públic, evidentment, i tothom ens vam posar allà sobre la palestra. Era un reality, entre cometes, sí. Una mica allò d'anar cada setmana sortint per TV3. Sí. Però sí que poder a nivell polític o a nivell de... No, no partia de zero. No, sort que no hi havia Twitter en aquells moments. Hòstia, menys mal. Això ho parlava l'altre dia amb el Sergi Mas, també en una entrevista, i ho dèiem, i ell també, de dir, menys mal que fa 20 anys no existia Twitter ni existien les xarxes socials com a tal, perquè hi ha un hater impressionant, no? I la gent és que s'encarnissa, i a més, rere àlies. Tampoc no diuen els noms reals. Llavors, sí, està bé que puguis dir la teva, però posa el teu nom, no? Sí. El teu cognom. En general, des de la crítica constructiva sempre és bo, bueno, suposant que hi ha gent que no ho pot fer, això, però igualment, el que dius, almenys accepta les teves conseqüències de dir, jo penso això, bueno, és la meva opinió, però... I ja està. Però ja està, però almenys dic bueno, qui sóc i... Però ara ja... Opinar des de casa és molt fàcil. Sí. Fer tot el procés, assajar, plantar-te 3 minuts davant de... Però és que és el que deies, més això. No tothom s'hi fica. Podria sortir millor, podria sortir pitjor, però evidentment, i això ja és una cosa més personal, igual... no era tan important l'actuació, sinó la idea que hi havia darrere de tot això de primera vegada d'Andorra, i era potser més important l'esdeveniment que no pas l'actuació dels 3 minuts, perquè és el que deies, en 3 minuts... Però si els 3 minuts haguessin anat molt bé, segurament es parlaria d'una altra manera, saps? Ja... Yeah. Bueno, són aquestes coses que... Però tu entenc que ho recordes amb carinyo. Ara, que dèiem, farà... El que dèiem abans, en Foro Micros, ara farà 20 anys, l'any que ve. Hi haurà alguna celebració, alguna cosa? No ho sé, bueno... Organitzem alguna cosa. Organitzem nosaltres, eh? Organitzem alguna cosa ràpid, nosaltres. Bueno, han passat 20 anys, sí, tinc un bon record de tot plegat. A més, vaig guanyar moltes coses. Bueno, això al final és el més important. Sí. No es pot comparar amb tot el que vaig perdre. Yeah. He guanyat molt més, he guanyat un nom, vaig guanyar veu. Va ser molt xulo, perquè de cop i volta, bueno, jo escrivia en els diaris, en el diari d'Andorra, i la gent coneixia, no? Llavors no parteixes de zero, dones veu també, com que jo soc molt justiciera, doncs, dones veu a molta gent que no la té, i a tu i tu pots arribar a certs mitjans. Això és una responsabilitat, per això també. Sí, però és una responsabilitat aquesta, Sí. Que m'agrada bastant, potser perquè tinc la facilitat d'escriure, doncs, o tinc la facilitat de poder expressar el que vull dir, i també d'una consciència de classe bastant important. Mm-hmm. Us sembla que passem, és a dir, no acabaríem mai, eh? No acabaríem mai. Però és molt interessant. Sí, jo també aniria fent preguntes, però igual si no, no ho acabarem mai. Ara, abans d'acabar, hem preparat una mica de joc, perquè clar, tu has dit que havíeu fet molta xarxa, molt companyerisme amb la resta de companys allà a Turquia l'any 2004. Oi. Ara posarem algunes cançons. Hòstia. I a veure si... Hòstia, a veure si recordem, si recordes, de quin país eren. Oi, vale. Jo crec que... No ni una. Va, provem-ho. Comencem per la primera. Aquesta va ser la guanyadora, no? La guanyadora, crec, quin país va ser? Això va ser... No, Ucraïna. Ucraïna, efectivament. Va guanyar Ucraïna, aquell cop no perquè tinguessin una guerra com va passar fa poc, perquè quedíem abans d'interessos. Ruslana, es deia. La Ruslana. Ruslana. Sí, Wild Dances. Era increïble. Aquesta noia, la de diners que es van arribar a gastar, t'ho prometo, en publicitat.
Hi havia totes les cadires, tríptics... bueno, clar, és que a més tots aquests països viuen a Eurovisió d'una manera... d'una locura. I es van gastar molts calés amb... No, és que és el que deies, un aparador que s'ha aprofitat. Sabien molt bé on anaven. Sabien molt bé on anaven. I no és la primera vegada que guanyen. Clar, exacte. Però ara, provem la segona, a veure si sabem d'on és. 2004, eh? Hòstia. Molt disco. La lletra, poder, no? A veure si... Està d'entrar, que són 3 minuts i no... Està d'entrar. Sí. I'm late, I'm losing my weight because I want... És anglès, vull dir. És anglès, això pot ser qualsevol país. Era un... es deia Dean. Dean, que era de Bòsnia. De Bòsnia. De Bòsnia. Hòstia, aquesta l'has anat a buscar, rebuscar. Aquesta l'has anat a buscar, ja he anat a... He tirat la guanyadora, però després hi he anat. És molt curiós, l'any 2004, quan jo hi vaig anar, no vaig escoltar absolutament cap cançó del festival d'Eurovisió. No? I m'ho preguntaven molt. Has escoltat a les persones que hi anaven? No hi he escoltat res. I mira que normalment miro Eurovisió. Però aquell any em va fer... Sí, em va fer com bastant pànic. Yeah. Bueno, no, no, al final separar-se. Anem a la següent, a veure. Aquestes dues cançons d'Eurovisió són similars. Sí, aquesta sí, podria presentar fa 3 anys. Grècia segur que no és. Segur? És Grècia? És Grècia. És Grècia? És Grècia. No? Sakis Rubas o alguna cosa així. Sí, sí. Shake It. Però també et diré una cosa, no sé què n'opines tu, molt en contra de que els països no cantin amb la seva llengua. Molt, molt. Això em sembla que havia estat prohibit en el seu moment, si no m'equivoco. Crec que era que abans et deien, no, no, has de cantar amb la teva llengua o un tant per cent de la cançó. Són molt pocs els que ens canten amb la seva llengua. És que fins i tot Ava, que estem parlant, que no qualsevol temps anterior va ser millor, Ava, que va fer Waterloo, sí. En anglès, no? Sí. Això... És molt trist. És molt trist perquè també es barreja, no? De dir, bueno, com que l'anglès ho sap tothom, sí, doncs cantem-ho amb anglès. I penso que és un error perquè el bonic o l'enriquiment que et porta la música també, aquest llenguatge universal de les llengües. Sí, no? Que Andorra, ara no me'n recordaré del nom, que es va presentar un grup de música que sí que tenien una tornada en anglès al final, com es deien? Salvem el món, es deia la cançó. Ah, sí, els Anonymous. Anonymous, una cançó molt bona. Sí, m'agrada és molt, guai. Que allà sí que es va optar per fer la cançó tota en català i al final hi havia una tornada repetida en anglès. Van estar a punt d'entrar els Anonymous. Va ser el 2007, això? Que... 2000... Va ser el millor resultat d'Andorra, potser? Pot ser, sí. No, els Anonymous ho van fer molt bé. A més, era un grup de joves. Un es va quedar fora, era un grup de músics d'allà. I un es va quedar fora perquè era menor. Ostres. I van tindre que posar a un altre noi. Això és un trauma molt important, eh? Sí, va ser molt trist. Sé que es va lluitar perquè hi pogués anar perquè era del grup de música. Però sí, en part, són molt macos. Anònimos, no. Són molt gent. I per últim fem una prova més. A veure si... Els hi costava entrar, aquell any. Sí. A la cançó això no passava, eh? Sabia més ràpid. No, no, no. Hi ha dues intros, eh? Això podria ser qualsevol. És veritat. És veritat, hi ha trompetes. Era Turquia. Turquia. Turquia, país... Sonoritat, hi ha una mica. Per aquí és l'anfitrió. All for Real, també en anglès, eh? No és el que es deia Atena. Atena, no sé com es pronunciava. Però sí, sí. Manteniu contacte amb algú? No. No, eh? No, vaig mantindre bastant contacte amb Portugal, amb la Sofia, que era d'aquell any, a més amb els seus dos coristes, perquè ens vam fer molt i estàvem al mateix hotel. I sé que la Sofia segueix triomfant als escenaris de Portugal. Portugal, una de les coses molt xules que sempre porta any rere any és molt nivell musical. M'han guanyat també diverses vegades, sí, no? I porten molt bon nivell sempre, tu. Portugal. I per últim portem una cançó, a veure quina cançó portem, Pol. Que m'agrada molt, tio. Portem... Jugarem a estimar-nos. Jugarem a estimar-nos, però no la versió normal. Però no la versió normal, exacte. Què? Sí, no, és una versió de YouTube.
Sí. I vam flipar. Sí, sí, sí. Jo no sabia que existís, però hi ha un karaoke. Hi ha un karaoke, l'he vist. L'he vist. Però jo crec que és la base original. Ah, hi ha un karaoke, com vols dir? Sí, que gent canta. No, no, la base. La versió sencera, la lletra. Que te la puguis posar per Cap d'Any i allà amb els tiets cantar. És que és una meravella. Meravella. Sí. Quan fa aquí? És poc o ja porta temps? Crec que feia 7 anys. Sí, 7 o 8 anys. I què, la cantareu? Bueno, la cantareu, la cantarem. Què et sembla si la cantem entre tots? No, jo el que podem fer, faig un 12 punts. 12 punts. Vale. Sí, llavors vosaltres la canteu i jo pues, agafaré aquí i us avaluaré. Vale. Ui, ui, ui. Ja. Tenim la lletra. Bueno, alguna tornada ens podràs... I si ell hi vol entrar, també. Sí. L'Arnau, li fem fer de tot. Sí, exacte. Com ho repartim? A veure, tenim la lletra aquí. Què fem? Qui comença? Veure. No sé, quatre versos cada un. Clar, una comença... estrofa. La tornada ens ajudem entre tots, sí. Eh? Perquè això... Segona estrofa, pont, no? Sí, el pont i la tornada la fem tots, sí, no? Sí. El pont, per cert, el Marc opina, i estem tots d'acord, sí, sí. Que és la millor part de la cançó. El pont. El pont. Els coros. Els coros també. Doncs va, la posem i d'això. I anem posem, veient. Va. I després de quan acabem... Qui fa la primera estrofa? Qui vol començar? Qui vol començar? Qui vol fer la segona? Jo, la segona. Vale, qui vol fer la primera? Doncs ja començo jo. Va, venga, jo no me la sé, la tercera. Que és, sí, un to fet per una veu femenina i nosaltres sí, som aquí tres maromes aquí. Eh? No, no, només faltaria. Ho tindré en consideració. Envieu SMS al 2247. El 2247. Som-hi, va, a veure. Salvar Pau, salvar Pau, salvar Pau. No tinc cap dubte, cap dels dos sabem per què estem junts aquesta nit. Tu no saps ni com em dic qui la veritat. Ser el teu nom. Oye, molt bé, molt bé, molt bé. Potser és millor que no pensem en res. Profitem que estem solets. Queda molt bé. Aparquem tots els problemes i disfrutem d'aquest moment. Aquesta nit farem que sigui nostra. Aquesta nit nostra. Ah, aquesta nit podrem fer el que vulguem mentre esperem. Que surti el sol, vull que estiguem junts, que no deixem de jugar. Vull que em diguis, jo t'estimo tot i no sé veritat. Vull que ens abracem, que disfrutem del moment i jugar. Jugarem a estimar-nos. I quan el sol de me tregui del llit, jo ja no seré al teu costat. Només quedarà un record, el somni d'una nit d'estiu. Aquella nit que vam tenir tots dos, lluny de tota realitat. Una nit que ara vivim i volem que vull eternament. No m'importa res, només nosaltres. Nosaltres, no importa res. Aquesta nit a tots seré qui vulguis mentre m'aparegui el sol. Vull que estiguem junts, que no deixem de jugar. No pots acabar, vamos! Farem un moment que farem el pont, eh? Farem el pont, farem el pont. Aquí Marta ens has d'ajudar, eh? El pont, el pont. Sí, perquè jo no el tinc gaire. Aquí, el pont, el pont. Aquí ens has d'ajudar tu, perquè... No tenim cap pressa, però no perdem temps, que quan surti el sol la màgia es perdrà. Que la nit és llarga, però l'hem d'aprofitar. Seré qui tu vulguis fins que surti el sol. Fins que surti el sol. Surti el sol. Bueno, una passada, una passada.
Bueno, no, molt bé. Quan et dèiem que som autèntics fans, sí, d'aquesta cançó, és perquè jo he tancat nits amb aquesta cançó. Home, així... Hem portat la lletra perquè ens feia por dels nervis, no recordar-nos-en, però no ens la sabem. No, jo del, sí, lo del pont, jo no me la sé, lo del pont. Pues això fallo molt, molt greu. No cal que ens valoris perquè igual... M'ha agradat molt. Sí, bueno, no, nosaltres molt. També. Ens ha agradat molt. Si no, tornem, no, no si passaríem, torno, Si em tornen a cridar, sí? Per fer un altre com que es va fer, si us plau. No, sí que ens apuntem, ja està, no? Ja està fet, ja està fet. Si us plau. Estàs apuntant amb la coreografia i tot, ens costarà, però bueno, posarem temps i ganes, No, no, que ja vinguin els ballarins. Ah, vale, nosaltres amb peu de micro a darrere. Sí, sí. Sí o no? Ets, Home, i tant, i tant. Com el trio la-la-la, no? Trio la-la, i en algun moment balancegem una mica el micro endavant, saps? Cruna. Doncs bueno, no sé si vols afegir alguna cosa més. No, doncs moltíssimes gràcies per haver-me convidat. Que quedo a la vostra disposició per qualsevol altra cosa. A tu per venir i per animar-te també a jugar una mica amb nosaltres, a cantar ara al final. Jo he realitzat un somni, això és així. Pol Sia pot plegar. Cantar Jugarem a estimar-nos amb la Marta Roure, o sigui, doncs ja està. Acabem, si us sembla, amb la cançó. La bona, la que no està cantada per nosaltres. I res, moltíssimes gràcies una altra vegada. Gràcies. I ens veiem en propers capítols. Bon Nadal. Aquesta nit farem que sí.